La meva nena ho ha tornat a fer, i és que sense ventilador em vaig quedar. Em vaig despertar de matinada. Eren 2:15 del matí. M'estava morint de calor i no sabia si era per la posició. Potser vaig moure el ventilador i no me'n vaig adonar al moment, o potser era per les factures. Cada moment es paguen totes, però estant en la nostra posició és força complicat. Em vaig aixecar per mirar, vaig obrir la nevera per comprovar, i és que no tenim moltes de les llums. Funciona la de l'app de la meva mare i la de la nevera, per gràcia, però s'han de reparar les altres, quan la meva mare decideixi que és bon moment i hi hagi diners pel mig, a més que la casa ha d'estar perfecta. En fi, és tot un conte amb moltes peces. La cosa és que al final era quelcom de la companyia. A les 6 vaig notar de nou l'aire, però tal com va venir, se'n va anar. Vaig comprovar de nou allò. La llum a la nevera anava fina, així que era cosa del ventilador, que després de tant de temps va petar. Ja estava arrenquejant. La veritat és que va durar força, molt més del que m'esperava. Li faltaven gairebé totes les velocitats. El motor feia soroll, però no anava gaire fi. Sempre havia d'aventar-lo jo perquè comencés a donar-li dur. Li donava impuls amb unes tisores, ficant-les per les escletxes. I bé, el meu pobre ventilador la va cascar, però fou per culpa de la tensió. I això, que almenys em va servir per matinar i ser de profit. I de sobte va aparèixer Kaf per saludar-me per la finestra. Jo em vaig ficar en tuits d'hora per afermejar el passi, que tinc poc temps. Ja vaig revisar les ofertes. N'hi ha poques del que m'interessa. I bé, al final ella em va dir que encara que sabia que no m'agradava, m'havia deixat un regalet perquè era important no morir deshidratada. Em sap greu i li ho agraeixo. M'agradaria lliurar-li el món. De veritat, no sé per què m'estima tant i és incòmode no poder tornar-li-ho. Espero que aviat arribi el meu torn. De moment, és un angelet que els de dalt m'han enviat perquè no em senti tan desposseïda. Li vaig preguntar que per què m'estimava tant. És una cosa que simplement sorgeix en algun moment i em refereixo a aquest amor pur que neix al teu cor i vol cuidar amb tot. Ella em continua preocupant perquè és massa bona per a aquest món. No parlo del planeta, sinó de la gent que l'habita. Ja sabeu que hi ha molt desalmat que pot aprofitar-se de tu fent-te mal. Espero que això no li hagi passat, o si ha succeït que almenys no hagi estat molt dur. I en fi, doncs en aquestes estem. M'he anat a comprar el ventilador molt ràpid. A la meva mare li vaig preguntar si necessitava alguna cosa, perquè ahir em va assenyalar per no fer-ho. Li vaig dir que ja tenia ganes que em diguessin alguna cosa, que em donessin ajuda o trobar una feina, i ja es va haver de queixar, perquè ella tot soluciona mentre que jo estic tancada a la meva habitació. Finalment m'ha preguntat que si anava a comprar un ventilador nou, que teníem un guardat i que podíem baixar-lo d'on està custodiat, que ella per no gastar no s'oposa, i mira que quan puc pagar factures li dic que el faci servir. Si no ho fa ja no és culpa meva, encara que entenc l'afany de no generar factura. Crec recordar que no era petit. De totes maneres prefereixo comprar-me un meu. Cap em va donar diners per aquesta comesa. Gastar-ho en una altra cosa no té sentit. No sé què volia la meva mare, però com m'ho imagino, la tallo ràpid perquè ho deixi. De fet, anava a comprar alguna cosa al súper, però al final vaig anar a pagar al magatzem. Aquest mes no ho podia fer. Involuntàriament, Cap em va ajudar amb això també, i no és el primer cop. Estic contenta perquè no em sento tan sola aquesta vegada, però per l'altra banda estic preocupada perquè m'agradaria poder ser-hi per ella per quan ho necessiti. Financerament és el més terrible. En fi, em guardo l'amor que m'està donant i espero que aviat donin fruit als seus esforços.